un nou vídeo d'humor gastronòmic. La veritat és que us trobava molt a faltar, a vosaltres, a mi també, com és obvi. Feia molt que no gravàvem, com podeu veure estem en un nou àmbit de treball. La iaia ens ha despatxat de l'hort, ja no podem utilitzar el seu hort a l'aire lliure. I com podeu comprovar també estic sol, no hi ha ningú que em vulgui acompanyar. L'Elo, per detalls tècnics, l'hem hagut de despatxar, la veritat és que no quadrava, cada cop li faltava més actitud. I aquí estem, a per un nou repte. Però no tot són males notícies, companys. Avui, de moment, ens acompanyarà un fort aplaudiment per la iaia, sisplau. Com estàs, iaia? Tot bé? Molt bé, sí, Entra una miqueta més a pla, que serveixi tot el plat principal d'avui. I què? Què hem de fer aquí? Què hem de fer avui? Sí, què? Saps, abans el que fèiem era anar dient els ingredients i cantar-los un per un. Ara no ho fem. Ara ho fem. Ara els hi posem la pàgina aquí, que s'apuntin la recepta. Molt bé, I anar. i que s'espavilin, no? Així m'agrada. Saps què farem, tu? Què farem? Canelons cruixents de galtes de vedella. Ostres, serà molt I què hi bo, posarem a sota? Sota? Patata? Parmentier de patata. Saps què és parmentier, iaia? No. És una paraula francesa. Vale, Sí? Puré de patata. puré de patata. Ara. Doncs no us enredem més, anem a pels ingredients. Espero que ja us sapigueu tots els ingredients, si no, els teniu a la descripció del vídeo, sempre fidels, i us explicaré breument en què consisteix els canelons cruixents. Això és bàsicament pasta bric i començarem fent un estofat de galta de vedella, que el teniu a l'episodi 8 de la primera temporada, us deixo aquí el vídeo, vale? Si no us l'heu vist, torneu-lo a mirar. I després d'això, esmicolarem una mica, farem els canelons cruixents, una fornada, la parmentier patata i tot llestos. I tenim uns canelons de Nadal de puta mare, nanos. Molt fàcil per començar l'estofat de galta de vedella. Tallarem les verdures, talladetes finetes, no em sigueu guarros, sisplau. Ben finetes, saltejarem la galta de vedella, que la tenim talladeta de uets, ben saltejada, incorporem les verdures i després reducció de birrància. Ara us ensenyaré. On està el Miguel? Aquest armari, del mig. Tenim un inconvenient, nanos, i és que la ceba et fa plorar molt, saps? No és cap desamor, Jo no tinc enganys amorosos. Però hi ha una solució per a aquests casos. La música ja me la posa després el productor. Anem perfecte. Tu graves o no, Mas? Sí. Piu! No. Vale, tenim les verduretes talladetes, pastanaga, ceba i mig porro, vale? Encara em ploren els ulls. Us les ensenyo a càmera. Qualitat màxima, tallat, finet, perfecte. I ara el següent pas és, tenim aquí la cassola, posarem una mica d'oli, encendrem el foc i saltejarem la galta tallada de uets. Oli, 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 Salpebrem la galta de vedella, sal i pebre, o pebre i sal, i si no t'agrada, doncs no li fotis, tu. Ja hi ha el pebre? No el tinc jo. Oi, va! Mira, ens el passem, veus? Ja està, pim-pam. Això és química. Una miqueta de pebre, per les venes sempre li dona un toc extra al pebre. I aquest és de molinet. Una miqueta més de sal. Això, la gent que té la pressió baixa, la que té alta, que es desinfli una mica, sisplau. I ja podem cardar la galta de vedella. Veus? Escolteu? Xxxt! Senyal que va bé, nanos. Vale, un cop ja tenim això ben daurat pels dos costats, això és res. 30 segons, incorporem la verdureta. La verdureta tenim la pastanaga, la ceba i el porro, tot talladet petit, ho posem aquí junt. Si algun ha marxat, mala sort. Important, anem a escurar bé el del plat, perquè després hi ha gent que no ho escura i sempre hi ha sobres a tot arreu. I gent que menja, important. Sempre tot el plat net, buit, sempre net. Vale. I ara això ho sofregirem una mica
hi tirarem un rajolinet de vi ranci i un cop estigui fet ja, aigua i xup-xup, nena. Què? Com van les vacances de Nadal, bé? I el fi d'any com anirà? Anirem bé també? O no? Jo com no l'alegro. Sí, ja, no sóc jo la cuinera, Mare de Déu, senyor. Bueno, ja veig que marxo un moment del plató i la iaia em treu protagonisme, però he vuelto. He anat a buscar el vi ranci, que me l'he deixat, és normal a mi. I farem aquí una reducció de vi ranci, vale? Una miqueta, Tal, pim-pam, que agafi amoret, a gustet. I ara, això, un cop hagi reduït tot el vi ranci, posarem l'aigua, que faci la xup-xup i 2 horetes. Ens veiem d'aquí 2 horetes. Ara que la nit s'ha fet més llarga, ara que les fulles ballen d'anys... Què fas, iaia? Regalo que això, per un bon cuiner. Per un bon cuiner, vale? Moltes gràcies. T'agrada? És molt xulo, Eh que sí? L'has fet tu? Sí. Sí, a I casa? tant, i tant. Que no t'agrada? Sí, la millor àvia del món. Heu vist que m'acabava jo no la meva àvia. Veus, que És guapo. un espectacle, Ja. Petonet, de la millor iaia del món. El posem aquí? El posem aquí, ben xulo? Sí, home, Per aquí? que es vegi. Bueno, Es vegi una mica. aquí es queda, Vale. Moltes gràcies, iaia. Ens veiem d'aquí una estona, no? Vale, sí, home. Sí? Sí, Després ens sí. queda un ultimàtum, tu i a mi. Que sí. Ara tindrà el bo. Moltes gràcies, per allò, iaia. Molt Obre bé. el llum quan surtis. Molt No bé. sé què ha passat, s'ha anat l'electricitat, tu. Merci. Sí? Vale. Torni. Ara, aguanta. Aguanta. Vale, com podeu veure, han passat les 2 hores de xup-xup, hem hagut de canviar la cassola perquè si no, no cobria l'aigua. Apartarem això un moment, deixarem això aquí i tallarem els bolets, saltejarem els bolets, els incorporarem i ja ho tindrem tot ready, nanos. Següent pas, important, he tallat els bolets, eren ceps. Són datos i hay que dar-los. I s'han de tallar molt petitets, perquè això després, com que ho hem d'enrotllar en un canaló, pues és important que no sigui el bolet així. Us heu menjat el xante, cabrons. Total, ho posarem aquí a saltejar, pim-pam, 2 minutets, ho traiem del foc, ho posem ja directe a l'estofat i 5 minuts ja està ready, tu. Senyor, morter. Per què és això, iaia? Per fer la picada. Doncs va, vine, anem a fer-la junts. Ja trinxo el julivert, la iaia? Cuidado, Tens allà l'all, iaia? Ai, que m'hi poso, que no m'hi poso. No? No, l'all sempre. Bueno, a tu no t'agrada, no, l'all? No. Vale, gent, fins ara hem fet la verdureta, l'hem saltejat amb la galta, li hem tirat la reducció de vi ranci, li hem posat l'aigua, ha fet la xup-xup, les 2 horetes, i a partir d'aquí hem saltejat els bolets, els hem incorporat. Això ho tenim tot aquí ara, que ho he tornat a escalfar perquè torni a arrencar el bull, i farem un moment la picadeta. Iaia, surts a plató? Sí? Perfecte. Què tenim aquí la picadeta? Julivert, tall, què hi falta? Ai, ja li falta oli foti. Oli folli? Folli. Oli folli? Us en recordeu o no de l'oli folli? Oli folli, gent. De Cantallops. Vale. Del 1900 i pico. 1956, data en les oliveres, Què dius? Cuidado, 1956. I aquesta anyada, la tenim aquí, és la nova collita del 2020, senyors. Tenim ampolla de mig litro i d'un quart de litro. Què et sembla, iaia, Bé, sí, home. Bé? No, és molt bo. Vale, ja tenim l'estofat tot a punt, picadeta inclosa, i anem a separar la xitxa de la salsa. Vale? Molt fàcil, agafem un cotxeró, tinc aquí a punt la cassola per la salsa, reduir-la després, i posarem tota la xitxa aquí. Un cop l'hagi descarregat aquí, la passarem en aquesta safata tan maca, xitxa, salsa, salsa, xitxa, salxitxa. Va. Anem a separar això. Important, podem apretar, perquè al final el que volem és esmicolar la carn, la galta de vedella. Per tant, apretem, que se'n vagi tota la salseta, i un cop s'ha anat, xof.
gent. Tenim aquí la patata que ja està bullida. Important, no us ensenyaré com es fa perquè és molt fàcil. Poseu 4 patates en pela, amb aigua, en una olla, vale? A la que arranca el bull, la olla, saps allò que fa? Surten bombolletes. Doncs a partir que arranca el bull, mitja horeta, agafes una puntilla, un ganivet curt, fas punxes, que és fàcil, ja està feta. Que et costa una miqueta? 5 minuts més. Tenim aquí la patata, vale? L'he tallat jo ara petit, i la passarem per un xino, que això el que farà és esmicolar la patata bé, que quedi ben trinxadeta, tota igual, i que no quedi alguna part d'aquestes més dura o menys flexible. Per tant, això ho aixafem aquí, i com podem veure, per l'altre costat surt regular, surt tota el seu tamany igual, i amb això farem la parmentier de patata. Ja tenim la patata passada pel xino, és com si s'hagués passat per un passapurès, la tenim així, vale? I ara passarem a posar pebre, sal, lligar-la amb una miqueta de llet i nou moscada, vale? Li tirem el pebre, us he ensenyat, no?, com estava. Li posem el pebre, tal, pim-pam. En principi una mica, després ja rectificarem, vale, companys? Una miqueta de sal. Això. Vinga. Una miqueta de nou. La iaia ens ha portat canyella. Però sense nou moscada, tu! Pues res, parmentier de patata sense nou moscada. Una miqueta de llet i remenar, tu. Estem a punts per fer el caneló cruixent. Com podeu veure, això és pasta bric, vale? Pasta filo. Això ho he comprat, ho podia haver fet jo perfectament perquè em sobren qualitats per fer-ho, però l'he comprat per falta de temps. Molt fàcil, això és aigua, farina, un toc de vinagre, un toc d'oli, una miqueta de sal i llestos. Pim-pam, vale? Això sí, important, s'ha d'estirar bé, com podeu veure, és molt finet. Per això que vingui de nom de caneló cruixent. Quan és tan fi, tu ho poses al forn i fa crack. Anem a posar la xitxa de galta de vedella, ho posarem al mig del caneló, l'enrotllarem i després això a la safata i al forn. 15 minuts, 180 graus, després ho especificarem i pim-pam. Vale, ja tenim els canelons cruixents a punt, anem a fer-los cruixents al forn, vale? Els hi hem passat una pinzellada d'oli perquè quedin brillants i cruixents al forn, de puta mare, vale? Per tant, anem a posar al forn 15 minuts, 180 graus i llestos. Tallat. Anem a posar-ho al forn de veritat, ara, tu. Anem a per l'emplatat final del plat, ja han passat els 15 minuts del caneló al forn. Posarem la parmentier de patata, contundent, que no passem gana. Va dir contundent i he posat res i menys, tu. Veus? Això ho estirem un moment avall, així. I ara posarem el caneló per sobre. Pim-pam, com podeu veure, ben doradet de dalt. Brutal. I per acabar hi posarem la salseta per sobre d'aquesta salseta, és brutal. Aquesta salseta és un espectacle. Una miqueta més. Bueno, xica, Montse i Meritxell. Què hi ha? Anem a provar això o no? Sí. Sí? Hem tingut molta feina, ho hem de provar. Té bona pinta? Sí, serà bo o no. Sí? Sí, home. A veure. A provar. Jo no vull dir res, però la galta es desfà a la boca el plat i em faci falta, ja. Mare Déu santíssima. I amb la salseta aquesta i la patata, uf.
Brutal. Oh, Boníssim. boníssim, boníssim. Bueno, abans de res, anem a despedir l'any com Déu mana, un cabrer sabater, semisec, de tota la Cava vida. també hem de veure. Home, ja sé el que a tu t'agrada, home. Bueno. Avui no ens quedarem sense res. Avui és un dia especial, avui és festa, això, mira la bessura, triple. Hi ha una bessura, realment, no. Què rius? Que és veritat, que hi ha la bessura allà, a veure si l'haig d'ensenyar a càmera, hòstia. Això, vale. Oh, que bo. A veure si no quedarem en ridícul ara, iaia. Hòstia. Vinga. Se'm patina la mà, Vale. Es pot tirar per aquí, això? Vigila, càmeres? Vinga, va! Copeta plena, iaia. Em tremola la mà, Ai, va! Vinga, que tremoli, oi? Sí que tremoli, sí. Vinga, cap aquí. Bueno, per què brindem, iaia? Per l'any nou. Per any nou? Per l'any nou. Feliç any nou, bones festes a tots. Sabeu què diuen, no? Xim-xim. Xin-xin, Xin-xin. força el canut, Xim-xim. peu avall. Si no, no mullarem aquest any, iaia. Va, bon any nou a tots. Igualment. Brindem? Vale. Vinga. Vinga. I recordeu sempre, companys. No he fet rotat, dic que he fet, no m'ha rotat. Recordeu sempre, companys, No, us portem sempre al cor. I a la Patxa també, home. Feliç any nou i primer episodi. Quina el gorro, iaia!